Les tinc aquí i les col·locarem llamp de rellamp. I em preguntareu, què fa Roger amb tantes carmanyoles? Mireu, sempre tenim molta feina o responsabilitats i no sempre tenim temps de fer-nos el dinar. I després arribes a casa, cansat, i t'has de fer el sopar i penses, quina mandra. Per això és tan important trobar un moment durant el dissabte o el diumenge per preparar els àpats de la setmana. Un àpat és cadascuna de les menjades importants que fem al dia a una hora fixa. Sí, exacte. Els àpats són l'esmorzar, que és el que fem al matí després de llevar-nos, el dinar, que és el que fem al migdia, el berenar, que alguns fan, sobretot criatures, a la tarda, i el sopar, que és el que fem al vespre. En tot cas, avui aprendrem a preparar les carmanyoles de la setmana. Hey, hola, Artur. Hola, Yusuf. Apa, bon profit. Ai, gràcies. Quina bona pinta. El teu dinar, l'has fet tu? Què és? Sí, l'he fet jo. Són cigrons amb pebrot i una mica de bacallà. Que bo. En vols una mica? No. No tinc gaire gana avui. Gana és la paraula que fem servir quan volem menjar, quan el cos ens ho demana. Atenció, que el plural de gana és ganes, però utilitzem ganes quan parlem del desig de fer una cosa o que passi alguna cosa. Per exemple, vaig a dinar, que tinc molta gana. Quines ganes que sigui l'hora de dinar. Jo també he portat el meu dinar. Segur que no en vols una mica? El teu dinar no fa gaire bona pinta. Què és? Un entrepà de tonyina. Ja, és que mai tinc temps per fer-me el dinar. Jo arribo a casa tard, cansat, i només tinc forces per fer el sopar i prou. Ja, t'entenc. Posar-se a cuinar entre setmana és força difícil. Però tu sempre portes carmanyoles amb menjar boníssim. Com ho fas? Ah, ja us ho deia jo, que mai tenim temps. No com ella, que portava un dinar molt bo, amb cigrons i bacallà. Per saber-ho, el seu col·lega ha preguntat què és. Us en recordeu? La partícula què serveix per preguntar quina cosa. Doncs mira, molt fàcil. El dissabte al matí vaig al mercat i faig la compra de tota la setmana. Llavors, el diumenge a la tarda em poso a cuinar tots els àpats de la setmana. Tots? Bé, sobretot els dinars, però també algun sopar, I no se't fan malbé? I ara, ho poso a congelar. Ah, quina bona idea. Vols que quedem el diumenge i ho fem junts? Ah, clar que sí. Moltes gràcies. Vinga. Fer malbé. Quina gran expressió. La utilitzem quan una cosa deixa de funcionar, quan un menjar es podreix o quan una cosa es trenca. Per exemple, he deixat la llet fora de la nevera i s'ha fet malbé. Te'n recordes? Fa uns quants capítols, quan em vaig fer malbé. I tant. I jo em vaig fer mal intentant arreglar-te. En fi, va. Tornem a veure com els hi va a aquests dos fent carmanyoles. Recordeu que en català dels tàpers en diem carmanyoles. Mira, amb aquesta garrafa de plàstic, 4 forats, una gometa elàstica i un botonet, em faré la carmanyola. Ui, frena, Rafael, això ja és massa. Cuinar per preparar la carmanyola és una cosa. Construir-la n'és una altra. Va, tornem a la ficció per veure com els hi va a aquest parell la preparació dels dinars i sopars de la setmana. Molt bé. Quins bons aliments que has comprat. I t'has recordat de les carmanyoles? És clar, les tinc aquí. Doncs mira, comencem per veure què s'ha de bullir i ho deixem al foc mentre fem altres coses. Perfecte. Doncs podem bullir la mongeta, el bròquil, la patata i la pastanaga per fer la verdura.
i l'arròs i la pasta. Perfecte. Doncs jo netejo, pelo i tallo verdura. Perfecte. Som-hi. Per netejar les verdures hi passem una aigua. Pelar les verdures vol dir treure'ls la pell i tallar-les és fer-ne trossos més petits amb un ganivet. Netejar, pelar i tallar són verbs de la primera conjugació. Jo netejo, jo pelo, jo tallo. I nosaltres netegem, pelem, tallem, etc. Ara preparo totes les coses que s'han de fregir. La ceba, el pebrot, l'all i, sobretot, la carn. Perfecte. D'acord. També bullo els ous. Tindrem prou carmanyoles per fer els primers plats, segons plats? Sempre farem plats únics. És la millor solució per fer àpats més rics i no haver de carregar tantes carmanyoles. Quins bons consells. En prenc nota. A veure, no tots els aliments van bé. Val més fer plats únics. I atenció, que el menjar el podem fregir o bullir. O cremar. Posem les espinaques a bullir. Sofregim els llagostins amb una mica de mantega. Quina oloreta, ja tinc gana. Sí, oi? Podem muntar un restaurant, tu i jo? Jo estic cansat de cuinar i només portem 2 hores. Vols fer una pausa? Un break, com dèiem els anglesos. Un break? Amb lo bonic que és dir berenar? Vols prendre alguna cosa? Te, cafè, aigua o un refresc? Un té. Som-hi. Ja hem vist que podem menjar i beure, però també podem prendre una cosa, que vol dir ingerir, sobretot quan ens referim a una beguda o una medecina. Vull prendre un cafè. Has de prendre la medecina. Prendre és un verb de la segona conjugació. Es conjuga així. Jo prenc, tu prens, ell pren, ella pren, nosaltres prenem, vosaltres preneu, ells prenen, elles prenen. Però prendre té molts significats més. Per exemple, agafar un mitjà de transport, prenc l'autobús per anar a casa, o reaccionar davant d'un fet. Em prenc malament les seves paraules. Però ja els anirem veient. Ara, de moment, preneu una nota. Gràcies per ajudar-me. Ja tinc ganes de menjar tot això. Ja veuràs que serem l'enveja de l'oficina. Quina bona pinta que fa tot. Bé, repassem el que hem après avui. Els àpats del dia, esmorzar, dinar, berenar i sopar. El verb prendre i la seva conjugació. També hem vist el significat dels verbs netejar, pelar, tallar, bullir i fregir. I un munt d'aliments, però ja ni els recordo. M'ajudes? Cigrons, mongeta, pebrot, bacallà, bròquil, patata, pastanaga, pasta, arròs, ceba, all, carn, ous, cafè, té, aigua, refresc... Jo sort en tinc de tu. Amb tants bons consells, m'han vingut ganes de fer carmanyoles i també molta gana. Així que me'n vaig a sopar. Bon profit!